L'Ajuntament de Valls garanteix la continuïtat del servei de bus urbà fins al mes de desembre, assegurant-ne el finançament fins a finals d'any. El contracte ja fa 2 anys que va expirar i no s'ha prorrogat en espera d'un nou plec de clàusules que l'equip de govern diu que ja s'està elaborant. L'oposició, per la seva banda, recorda que ja és el segon cop que s'allarga la prestació del servei amb el contracte caducat i en culpa a una mala planificació de l'equip de govern, que es defensa argumentant que el nou contracte s'ha de treballar sense presses. Quan tinguem el plec l'aprovarem i el tramitarem, perquè el servei gratuït de la ciutat, que ha augmentat els usuaris, que ajuda a minorar la contaminació, que pot substituir en part el transport privat, etcètera, etcètera, si tot això no ho veuen positiu i l'únic que veuen i ataquen el govern és perquè el plec no ha estat en temps i forma, bueno, potser tenen raó, no tenen raó, nosaltres és millor la qualitat que córrer i fer-ho de pressa, i per tant els tècnics hi estan treballant i els tècnics externs hi estan treballant. L'argument no convenç l'oposició, però tot i així, mentre CUP i Vox s'oposen a la maniobra, el PSC s'absté i reclama celeritat en la licitació del nou contracte. Tras la lectura del informe, nuestro voto tanto en la primera prórroga presentada como en la siguiente fue no. No fue un no al servicio, sino a la gestión. En esta queremos ser más abiertos de miras y extenderles nuestra mano en el sentido de nuestro voto, porque por lo que les pedimos en este pleno del 29 de enero, el compromiso formal a que antes de que acabe el ejercicio 2024, el servicio de transporte urbano será licitado. El cost de mantenir el servei de bus urbà a Valls fins al mes de desembre s'enfila fins als 368.000 euros.